Anem ja cap al Museu de les Terres de l'Ebre perquè aquest cap de setmana hi ha diferents activitats que s'emmarquen dintre de les Jornades Europees d'Arqueologia. Per parlar d'aquests actes, d'aquesta iniciativa, ens acompanya aquí els estudis d'Amposta Ràdio, Marc Villalbí, que és l'arqueòloga del Museu de les Terres de l'Ebre. Marc, què tal? Bon dia. Hola, bon dia. Tot preparat per aquestes Jornades Europees? Sí, sí. Moltes <laughs> coses que explicar, no? Sí. Bé, aquest any és el primer any que el museu se suma a les Jornades Europees d'Arqueologia, que ja fa un quants anys que, que se celebren arreu d'Europa i en aquestes jornades tenen com a finalitat un poc el eh, de visibilitzar i promocionar tant els béns mobles arqueològics, els béns immobles, o sigui, sea, els jaciments, i també un poc la, la, la recerca um, arqueològica en general no? i ficar-la a l'abast de, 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 tot, de tot tipus de públic. Llavors nosaltres aquest any ens hem, ens hem sumat amb una este divendres en, en varios actes. Eh, este divendres a la tarda a les 7 tindrem la, una, la conferència... Bé, bueno, primer que res comentar que el tema d'estany any és l'arqueoastronomia. Eh? Hem volgut centrar-nos en aquest tema. Arqueoastronomia. I... Sí. <laughs> després explicarem per què. I, I bé, com us estava dient, les activitats seran eh, divendres a la tarda, tindrem a l'ESAT la, la conferència que, bueno, que està titulada l'Arqueologia i els Astres, l'edifici del Turó del Calvari i la Gesera, calendaris i espais ceremonials, vull dir que ja veu un poc de què va, uh -huh. a càrrec del doctor Jordi Diloli i del doctor Urban Lorenzo de la, de la, de la Universitat Rovira i Virgili. Mm? I, i, I al mateix temps també eh, n'hi haurà una petita mostra, a, bueno, que, que són una exposició, que, que té també d'aquest del grup Grecèpia, del grup de recerca Gresepia d'aquests dos jaciments, de, en, en on que s'explica cada jaciment i tota la importància que té el o sea, lo que s'ha localitzat a partir de la recerca arqueològica i les hipòtesis en les que treballen en determinats, en determinats edificis i, i, i en de, com estan organitzats a dins d'aquests jaciments. No? I això serà com he dit, este divendres a les 7 de la tarda. Ja, este divendres museu, comença l'activitat. La sí. i, a, I al vestíbul estarà eh, aquesta petita exposició. Tot, tot de la Terra Alta. Aquest coneixerem mm. altres zones de les Terres de l'Ebre. I dissabte al matí uh, anirem a fer una visita guiada al jaciment de l'Antic a càrrec del seu director, el Samuel Sardà, doctor Som asfaltà, i també ens explicarà el jaciment, però des d'aquesta de visió, no? com, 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 com a observatori, N hi ha una part del jaciment en què ells estan treballant en, en la hipòtesi de que sigui un observatori de l'antiga desembocadura de l'Ebre i com això se pot relacionar eh, en, en la part més astronòmica. Mm -hmm. I això serà la trobada serà, com sempre, a les 10 del matí al Gros Mercat i des d'allí anirem al jaciment. Per tant, aquestes són algunes de les activitats. N'hi ha alguna més? Us fan no, aquestes, són exactes, sí? aquestes... Bueno, mm. són, comentar, perdona, comentar que l'exposició d'aquestos de, jaciments de la Terra Alta, que també, on també s'explica, eh, estarà fins al 30 de juny al vestíbul del museu, la podreu anar a veure. Bueno, el vestíbul del museu, aquesta exposició sobre aquests jaciments de la Terra Alta i després la visita aquesta que es farà a eh, una zona dissabte. important com és l'antica, eh, que és eh, dissabte, perquè eh, un dia crec que m'ho vas comentar i voldria refrendar-ho. Eh, les Terres de l'Ebre, aquesta zona especialment del Delta, és d'una importància arqueològica... Eh, diguem-hi, rellevant a Europa. Sí, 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 evidentment. Eh, a veure, a nivell de la protohistòria, les Terres de l'Ebre eh, són molt, molt importants, a veure, hi ha, hi ha des de sempre, primera, que és un gran riu i, i els grans rius sempre hi ha vida i per tant hi ha des de, des de etat, són zones que s'han ocupat molt poblacionalment des, des de sempre han estat ocupades i aprofitades, el seu medi però a més a més a la protohistòria aquí a les terres de l'Ebre, eh, hi ha una hi ha una important ocupació i i està sent model per a entendre mm, un poc com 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 se desenvolupa i com evoluciona la societat autòctona, uh -huh. eh? eh abans de l'arribada dels romans, aquesta societat autòctona com com se desenvolupa, quins contactes tenen entre ells, com com també contacten i i comercien en en l'exterior i i sobretot estos anys hem, hem vist un poc doncs, també les influències. a la zona de les Terres de l'Ebre tenim llaciments molt importants eh que han de més hem tingut la sort que els últims 30 anys la, totes les universitats catalanes han estat treballant en diferents jaciments de les Terres de l'Ebre, en els seus equips de recerca, i per lo tant és una recerca de molta qualitat que, que sempre surt a l'estranger, vull dir que sempre estem a tot arreu. A vegades ens quedaríem parats de que hi ha llocs d'Europa de, de o que ens coneixen pels jaciments que tenim, no, no, vull dir, per la nostra història i protohistòria. I, i llavors eh, és, és una recerca que, que l'hem de poder ficar a poc a poc a l'abast de tothom i, de, i de, dels coneixements de, de, de tothom. Eh, per aquest motiu també a la tardor tindrem, que ja ho havíem avançat, eh, tindrem l'exposició dels pobles dels rius, al voltant de la qual n'hi hauran estem ja programant diferents acti... l'exposició esta va sobre la, la primera edat del ferro o sigui sea, dins de la protohistòria la primera edat del ferro i aquesta exposició eh, tindrà diferents tipus d'activitats paral·leles que ara estem programant un poc no? una d'elles per exemple parlarà sobre les cobertes vegetals i, i a com, quin, és, quin tipus no? a l'arqueologia experimental Molt bé, doncs pues ja ho saben aquesta